Jo avui venia a encarar un debat seriós sobre les diputacions, sobre aquesta llei que se'ns planteja, però la veritat és que vistes algunes intervencions fins ara doncs em fa dubtar. Tot i que des de Compromís portem molt de temps treballant en aquests termes, de fet al Congrés ja portàvem una iniciativa que decidia sobre el futur de les diputacions i demanàvem exactament modificar la llei estatal perquè els valencians decidirem lliurement si volíem continuar o no amb les diputacions. Poder escollir com ja ho fan altres autonomies, però no ens deixaran alguns que avui espere canviar d'opinió o almenys canviar de vot. Però ja li dic, senyor Estany, ja li poso que l'última intenció de tota l'òpera Compromís no és la de superar un model, sinó la d'eliminar un model al País Valencià. Així de clar. Per això no podíem parlar d'aprovar una lectura única quan les nostres propostes quedaven fora de la taula. Volíem, volem i estem decidits a eliminar aquest model. I alguns ens diuen que cal anar esplaiet, que sí, que ja ho sabem, que a poc, que amb bona lletra, però resulta que la Diputació de València porten 4 anys demostrant com es poden buidar de les competències. 4 anys. Mira un exemple, un exemple. Hi ha una línia de subvencions de Conselleria d'Educació i Esport per a instal·lacions esportives en concurrència competitiva. I quan s'acaben els diners de la Generalitat, la Diputació de València completa els pobles perquè puguen tindre les seues instal·lacions esportives. I en Castelló i Alacant no hi ha manera. I perquè hi és molt trist dir-li a un poble menut, d'aixòs que vostè estava defensant fa un moment, que no pot tindre instal·lacions esportives perquè la Diputació mana el PP. Això és molt trist. Mire, per favor. Mire, vinc de Castelló, els conec, els he patit als Fabra i hem patit ara a Moliner. Una diputació on els Fabra caïen per herència, per dret sanguiníssima pura, per derecho de pernada. I si els faltava un lloc de treball, si a vostès en la Diputació de Castelló els faltava un lloc de treball per a família o a llegades, els ficaven en les llistes del Congrés. O és que no se'n recorden d'Andrea Fabra i los parados. I oiga, a Moliner li puc dir jo que en això tampoc hem millorat. I César Sánchez, què volen que els diga jo? De César Sánchez, don moltes coses i senyoria, tan bones. Senyoria, per favor, està vostè fixant posició sobre la presa sí, en consideració sí, de la proposició del senyor Antonio Estany? Ja hi vaig. Este senyor, i el senyor Estany ho sap, este senyor ha negat, per exemple, que s'investiguen els contractes en mas portals. Que tothom sap que al darrere hi ha extorsió, males maneres i persecució d'alcaldes i alcaldesses. Parlar de la Diputació en Alacant és parlar novament d'Enrique Ortiz, notícia d'ahir, i dels viatges del seu iate és parlar de corrupció. I què tenen en comú César Sánchez i Javier Moliner? Fonamentalment que cap dels dos es creu res del que diu. Cap. Intenten fer creure que les diputacions són la salvació dels pobles menuts, i no de tots, solament dels que vesteixen de blau. I el president de la Diputació d'Alacant resulta que és de Calp, que de menut el poble té res. Però és que el president de la Diputació de Castelló és de la capital de la Plana, que de menut tampoc. Aleshores, per què cap dels presidents de les diputacions poden vindre de pobles com Bonrepòs o Mirambell, de Borriol o dels pobles en Alacant? No són creïbles. No els importen els pobles menuts, els importen ells i les seues caïdes. Diputacions, senyories, les de Compromís, cap ni una, cap ni una. Anem a per elles. I li assegure que millorarem esta llei perquè els ajuntaments puguen funcionar sense passar pel bes a manos als que ens han sotmès en Castelló i en Alacant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.